Benvinguts al mòdul 2 del curs sobre la transferència de resultats d'investigació, titulat Les dimensions de la transferència de coneixement. L'objectiu d'aquest mòdul és donar a conèixer als estudiants les diferents dimensions de la transferència de coneixement que cal considerar a l'hora de planificar les activitats de transferència. Amb la finalitat d'assolir aquest objectiu, aquest mòdul s'estructura en 5 apartats, corresponents a l'agent de la transferència, l'objecte transferit, els mecanismes de transferència, el destinatari de la transferència i l'entorn de la demanda. Per estudiar les dimensions de la transferència, s'utilitza com punt de partida el model teòric d'eficàcia contingent de la transferència de tecnologia, proposat per Barry Boseman. Aquest model identifica 5 dimensions que afecten a la transferència, concretament a l'efectivitat de la transferència i a l'impacte social i econòmic de l'objecte transferit. Com veurem al llarg d'aquest mòdul, aquestes dimensions estan interrelacionades i és important considerar la diversitat que existeix en les diferents dimensions de la transferència. L'agent de la transferència correspon a l'investigador i a l'organització que desitja transferir la tecnologia o el coneixement. L'anàlisi d'aquesta dimensió ha de considerar que hi ha una gran diversitat d'investigadors i de grups d'investigació que transfereixen coneixements. Així mateix, aquests investigadors pertanyen a organitzacions també diverses, amb diferents prioritats, diferents estructures de suport a la transferència, diferents sistemes d'incentius o diferents criteris de promoció vinculats a la transferència. Com hem dit en el mòdul 1, cada universitat tindrà una orientació diferent cap a les activitats de tercera missió o transferència. Per tant, es pot observar una gran diversitat en els agents que transfereixen coneixement. També hi ha molta diversitat en l'objecte transferit. No sempre es transfereixen resultats d'investigació susceptibles de ser protegits. També es poden transferir altres tipus de resultats, com podrien ser metodologies, qüestionaris o protocols. Per tant, depenent de quin és l'objecte a transferir, el mecanisme de transferència més apropiat podria variar. Els mecanismes de transferència fan referència als instruments formals o informals que s'utilitzen per poder transferir l'objecte. Per exemple, firmar un contracte de recerca i desenvolupament amb una empresa seria un mecanisme formal, mentre que realitzar activitats de consultoria puntuals sense cap contracte o conveni de col·laboració entre les parts podria considerar-se un mecanisme informal. El problema de no formalitzar les col·laboracions amb l'entorn és que no es dona visibilitat a les relacions entre la universitat i l'entorn. I no sempre és fàcil formalitzar les relacions. Per exemple, pot donar-se el cas en el qual gestionar un contracte és més costós en termes de temps que la mateixa activitat de transferència. Com s'explicarà en el mòdul 4 dedicat als mecanismes de transferència, aquests mecanismes també es poden classificar en funció de si utilitzen coneixement acumulat de l'investigador o si no donen lloc a la generació de nou coneixement. El destinatari de la transferència és l'agent de l'entorn socioeconòmic que fa ús del coneixement transferit. Poden ser agents econòmics com les empreses, agents públics, com les administracions públiques o els poders legislatius, o agents socials, com les organitzacions sense ànim de lucre. Com hem vist en les dimensions anteriors, també existeix una gran varietat de destinataris. Per tant, és important considerar les característiques del destinatari per identificar les seues necessitats, per a poder adaptar l'objecte a transferir i utilitzar el mecanisme més adequat. No seran les mateixes necessitats les que tindrà una empresa xicoteta del sector del calçat que una empresa gran del sector tecnològic, ni tindrà el mateix capital humà amb la capacitat d'absorbir l'objecte transferit. Finalment, l'entorn de la demanda es refereix a aspectes relacionats amb el mercat o el context legal i institucional que poden ajudar a identificar la necessitat de l'objecte transferit o fomentar o delimitar les activitats de transferència i el seu èxit. Podem citar, per exemple, les polítiques públiques per fomentar les relacions universitat-empresa com un aspecte institucional orientat a promoure la transferència. Com s'ha pogut apreciar en aquest mòdul, no existeix una forma única de transferir coneixement. Les activitats de transferència estan caracteritzades per una gran diversitat d'agents que participen en ella i d'objectes diferents que es poden transferir.
En funció d'aquesta varietat, caldrà seleccionar, en cada cas, quin és el millor mecanisme per a transferir. Per finalitzar, us recomanaria la lectura d'un article que us ajudarà a comprendre millor que no existeix una única forma de transferir i que, depenent de l'àrea científica, les activitats de transferència, els agents de transferència, els destinataris poden canviar. Aquest article és Are SSH from Venus and STEM from Mars i està disponible a l'aula virtual. I fins ací aquest mòdul sobre les dimensions de la transferència de coneixement. Moltes gràcies per la vostra atenció.